La salut no és només l'absència de malaltia, sinó l'estat de benestar físic, psíquic i social. Ens serà molt més fàcil arribar-hi si tenim individualment i col·lectivament uns hàbits de vida saludables, com ara alimentar-nos equilibradament i realitzar activitat física cada dia. Per promoure'ls, DIPSalut realitza un seguit d'accions, entre les quals hi ha la de donar suport tècnic i econòmic als ajuntaments per tal que puguin tirar endavant iniciatives de promoció de salut. Perquè els municipis, com a institució més propera al ciutadà, és l'ideal per fer accions de promoció de la salut. De fet, coneix molt bé la seva població, les seves necessitats, les seves dificultats i, per tant, sap el que ha de fer. Per això DIPSalut els recolza sistemàticament en que continuïn treballant en aquesta línia i, de fet, està demostrat que hi ha múltiples estudis que promoure la salut és molt millor que curar malalts. La majoria d'intervencions de promoció de la salut s'avaluen des d'un punt de vista de l'eficàcia. Llavors, aquesta eficàcia econòmicament també està avaluada. Llavors, hi ha dades de diversos estudis, des de que un diu que 15 euros d'inversió en promoció dona un resultat d'un estalvi de 50 euros, des del que ho fa més senzill, que és que cada euro ens estalviem 5 euros en malalts. Per tant, sempre hi ha... Tots els estudis demostren que econòmicament és molt més rentable això. Invertir en promoció, invertir en que la gent es cuidi, sempre és molt millor que no pas invertir en curar les persones. DIPSalut dona suport a iniciatives com la Setmana de la Salut de la Pera, que inclou activitats com aquesta. Una pallassa explica un conte on es transmeten els beneficis de l'activitat física regular. Mireu què els va passar a aquells nens i nenes. On van anar? Al cel. Van anar a la plaça del poble perquè de sobte van veure que allà... I se van posar molt contents i van començar a jugar amb els personatges, amb els artistes del circ. Els nens i nenes hi aprenen que estar-se tot el dia assegut no és bo ni pel cos ni per la ment. Entre les seves conseqüències hi ha el sobrepès. Per evitar-ho, només cal que es diverteixin jugant a fet i amagar, saltant a corda, fent excursions, anant en bicicleta, ballant, disputant un partit de futbol, nedant... Hi ha moltes opcions que permeten passar-s'ho bé i alhora fer salut. Això va ser una iniciativa que va sorgir arrel de la convocatòria de subvencions del DIPSalut i quan ens va arribar a l'Ajuntament vam pensar que seria una bona oportunitat per traslladar projectes de sensibilització i de promoció de la salut en el poble de la Pera. Ens sembla bàsic i important que es promocioni la salut des de tots els àmbits, no només amb la pràctica de l'esport, sinó també amb activitats de coneixement, de sensibilització, de quins hàbits alimentaris són millors, de com fer exercici físic, de com millorar l'estat de salut en general de la gent i, per tant, fer arribar això al poble ens va semblar interessant. Entre les activitats de promoció de la salut que organitzen els ajuntaments, també hi ha xerrades sobre nutrició, gimcanes, caminades, bicicletades, tallers de cuina on s'ensenya a elaborar menús saludables, sessions d'exercici per la gent gran. A qui es dedica més esforços és als més menuts, ja que encara han de fixar els seus hàbits de vida. A uns i altres, DIPSalut, de la mà dels ajuntaments, els transmet un missatge clau. Per estar sa i sentir-se bé, cal mantenir una alimentació equilibrada i realitzar activitat física cada dia.